El conseller d'Hisenda i Pressupost s'ha mostrat satisfet per les decisions acordades ahir a Madrid i ha afirmat que si en el pressupost del 2015 hi ha modificacions fiscals, seran a la baixa. No obstant això, el conseller Marí ha recordat que els ciutadans de les Balears paguen manco impostos que la resta d'espanyols i ha apuntat que el govern de José Ramón Bauzá no ha tocat ni l'IRPF, ni l'impost de successions, ni donacions. Les Illes Balears rebran del sistema de finançament autonòmic 93,6 milions d'euros més dels rebuts enguany per gastar en el 2015. En concret, 2.035 milions, a diferència dels 1.941 rebuts en el 2014. Quasi 94 milions més, que no són un reial, sinó que responen al bon comportament de l'economia balear. Les bones temporades turístiques han provocat més activitat econòmica i, per tant, més recaptació de tributs per part del govern. Tenim empenta, no? Això el que demostra és que tenim empenta. Per tant, això és un factor diferencial respecte d'altres comunitats autònomes que ahir no tenien tan bones xifres en aquesta matèria. En el Consell de Política Fiscal i Financera celebrat ahir, també es va anunciar la reducció a l'1% dels interessos que han de pagar les comunitats autònomes pels doblers obtinguts per pagar a proveïdors del Fons de Liquiditat Autonòmica. Les Illes han rebut 1.481 milions del FLA. L'estalvi és d'uns 142 milions a diferència de pagar el préstec a preu de mercat i ara serà encara superior amb els interessos a l'1%. De baixar el tipus d'interès a l'1%, això té estalvi en interessos, pagament d'interessos de la comunitat. Tant el darrer trimestre de 2014 com el capítol 3 dels pressupostos de la comunitat autònoma per al 2015. El límit de dèficit públic per a les Illes Balears queda per enguany fixat en l'1% i el de deute públic en el 26% del PIB. El govern considera que no serà necessari fer nous ajustaments per complir perquè ja s'han adoptat les mesures necessàries. També ha dit que si es produeix una modificació fiscal en el pressupost del 2015 serà per baixar impostos.